Hola a tots, era un nou vídeo per al canal, espero que estigueu molt bé. I bueno, en el vídeo d'avui volia fer una cosa que era jugant amb 11 jugadors a Ultimate Team, que és diferent a FIFA normal, perquè dintre FIFA hi ha Ultimate Team. I el que deia, que volia fer un Ultimate Team però no tenia ni monedes, no em deixava jugar no sé per què. I he anat a buscar i he vist una cosa que em semblava molt millor que Ultimate Team, que ara us explicaré què és. A dintre de FIFA hi ha com un modo que és UEFA Champions League, i tu vas fent una Champions des de fase de grups, en vuitens, quarts, semifinals, fins a arribar a la final. I bueno, el que he fet és agafar 11 catalans i fotre'ls en una plantilla, el Barça, evidentment, perquè allà estan quasi tots els catalans. I bueno, el que deia, que els fico en una plantilla i anem a intentar guanyar una Champions jugant només amb jugadors catalans. I bueno, anem a veure si és possible. Avui només faré 3 partits, ja que si no es fa molt llarg. I això serà com una sèrie, vale? Cada setmana tindrem una. De moment tindrem un mes fent això perquè és bastant xulo i fins la final es tarda bastant. Bueno, ara sí, deixo d'enrotllar-me i tal. I anem a veure què tal és el vídeo, a veure si us agrada. Si us agrada doneu-li like, evidentment. I si no, doncs també doneu-li like. Doneu-li igualment. Vinga, anem allà. Vinga, estem per aquí per ja la central de la Champions. Anem a veure la plantilla, que és tota catalana, com us he explicat. I bueno, de porter tenim a Masip, que és d'aquí a Catalunya. Bueno, tots els jugadors són de Catalunya. Exactament no sé d'on. Bueno, alguns, la majoria, hi ha molts que són de Barcelona, però altres no sé. Bartra també és català. Bueno, també tenim a Piqué. Bellerín, que també és català, jo no ho sabia, ho he descobert avui. I me l'he ficat. En Jordi Alba, que aquest sí és d'Hospitalet, això ho sé. Sergi Roberto, que és de Reus. Bueno, jo tinc una casa on viuen els seus pares, així que sé d'on és. Sergio Busquets, bueno, Sergi Busquets, que també és català, és molt bo, és un jugador molt bo, que ha fet història al Barça. Riqui Puig, que farà història al Barça, és super jove, a veure, ara mateix no sé quants anys té, i bueno, és molt bo, també és català, crec, sí, és català. Gerard Moreno, que també un altre català, i aquest sí, aquest és bastant bo, jugava a l'Espanyol, ara actualment està al Villarreal. I per la banda esquerra tenim a Ansu Fati, que no es pot dir res, va marcar l'altre dia, té 16 anys, fica ja, edat 16, va marcar, bueno, ara mateix té 17, va marcar amb la selecció d'Espanya, el jugador més jove, crec, també a la Champions, el jugador més jove a marcar, el més jove, bueno, del Barça, de la història. Bueno, aquest xaval fa la història, és boníssim. I per l'altra banda també tenim Carles Pérez, jugador actualment de la Roma, que ja no té coronavirus, avui ha donat negatiu, bueno, abans crec que tenia, avui ha donat negatiu, i bueno, volia explicar això i ja està. Té 21 anys d'edat, abans jugava al Futbol Club Barcelona, l'han vengut a la Roma, no el tindria que haver fet perquè era bastant bo, va fotre uns bons partits quan jugava, però bueno, a veure quina edat tenia Riqui Puig, 20 anys, li queda molt camí per endavant. Bueno, d'aquí de suplents no tenim catalans, bueno, tenim Collado per aquí, però és que tampoc em ficaré a ficar catalans perquè jugarem només amb els titulars. Bueno, us vaig explicar una mica com és això, vale? Que és, tens una Champions League, vale? La fase de grups, que tenim el Barça, l'Inter de Milán, l'Slavia de Praga i el Borussia Dortmund, com la vida real aquest any, bàsicament. I bueno, tu vas fent vuitens, quarts, semifinals i després la final, com si fos una Champions normal. Anem a intentar guanyar, a veure si es pot amb aquest català. Comencem el primer partit contra el Borussia Dortmund. A veure, anem a veure la dificultat. Tenim per aquí la dificultat principiant. No, jo no vull principiant. Anem a ficar leyenda. Anem a ficar 4 minuts perquè si no es farà molt llargs el vídeo i volem més partits. I bueno, anem a veure què tal el primer partit contra el Borussia Dortmund. Bueno, nois, vinga, ja estem per aquí pel partit. Com veieu, Hakimi Akraf, Jadon Sancho. Tenen molt bona plantilla el Borussia Dortmund. No sé si encara està Haaland. I bueno, anem a veure què tal va això. Estaria guapo un modo carrera algun dia, perquè té bona pinta. Fitxaríem a Haaland. Bueno, més endavant a FIFA 21, que he vist vídeos... Hòstia, que tonto soc. He vist vídeos de FIFA 21 amb Haaland i tot, i té una pinta el FIFA 21 de modo carrera espectacular. Vale, doncs sí, està Haaland per aquí a dalt. Vinga, comencem el partit. La té Marco Reus. I vinga, a veure què tal el primer partit d'aquesta UEFA Champions League. Vale, bé, Sergi Roberto. Pilota per Carles Pérez. Mira Ansu Fati, que bon Ansu Fati. Primer minut. Quina parada Ansu Fati. Pilota, què he fet? No sé què he fet. Ui, quasi marca Carles Pérez amb l'esquerra, però bueno. Bona jugada, no sé, m'he ficat puntito, m'he ficat Farruko i quasi marca per aquí. Vaya pepinaco s'ha marcat.
Jo crec que es pot perquè porto un minut i hi ha una ocasió bastant bona, la veritat. Que bon Ansu Fati, pilota per Gerard Moreno, Carles Pérez. Què faig? Gerard Moreno, gol! Gol! La Gerard Moreno, minut 7 de partit. Bueno, en realitat seria minut 2 si fossin 6 minuts, però bueno, aquí no sé què cony ha fotut la defensa. Vaya golaç. És un golaç, passa l'espai amb el triangle amb el mando, primer gol en el marcador, bastant merescut perquè estic jugant bastant bé aquests primers 7 minuts, i vinga, seguim amb el partit, que encara queda molt partit per endavant per poder guanyar. No, Emre Can, no em diguis això. Puto Haaland, tio. Mira que és bo, és molt bo el tio aquest, El FIFA no tant, però la vida real és boníssim. Me l'acaba de marcar. Bueno, va, 1-1. Partit equilibrat de moment. A veure si es pot. ¡Qué buena Sergio Roberto! ¡Sí! ¡No! Zagadou. ¿Quién eres? ¿Quién es usted? No, Jadon Sancho. ¡Qué buena Masip! ¡Qué buena! Primera parada del partit. Héctor Bellerín. Pilota per Sergi Roberto. Ara per Busquets. ¡Qué buena Riqui Puig! Quina gireta de Riqui Puig. ¡Ay, el rebotito! Rebot de Riqui Puig. Carles Pérez. Un altre rebot. Què és això? Què són aquests rebots? Gerard Moreno, que bona Gerard. Quin golaç de Gerard Moreno. Quin puto golaç de Gerard Moreno. Després de 77 rebots, més xorra que jo que sé, marca Gerard Moreno al 2-1, porta doblete. Anem a buscar el hat-trick amb aquest jugador perquè de veritat és molt bo. La vida real és boníssim. Bueno, aquesta deixadeta de Bellerín, buah, quin golaç per tota l'escaire. Mare meva. Gerard Moreno, ets molt bo, xaval. Riqui Puig, pilota per Gerard Moreno, falta, Arbit. Que bona Gerard Moreno. Pilota per Carles Pérez, un altre rebot. Ansu Fati, que bona Ansu Fati. Pilota per Riqui Puig, 3-1. Ah, Riqui Puig, que bona Riqui Puig. Final de la primera part, ja està el temps afegit. Podríem haver marxat 3-1 al marcador al final de la primera part, però no s'ha pogut, quasi amb una bona estirada de Riqui Puig, però bueno. Bueno, al final de la primera part, partit bastant equilibrat, només ficaré els gols perquè si he de fer tota la fase de grup tardaré molt, així que només ficaré els gols, i bueno, porto 2 gols al meu rival 1, que és el Borussia Dortmund, i vinga, anem a veure com va la segona part. Pensava que és el segur aquest, Què fa, Masip? Què fas, Masip? Ai, què has fet? Que bona. Sí, Carles Pérez. Sí, corre Carles Pérez. És teu. El gol és teu, Carles Pérez. Quin golaç de Carles Pérez al minut 83. Tenim ja 3 punts perquè és molt difícil que això es remonti. Golaç de Carles Pérez al minut 83. S'ha de dir que el temps passa molt ràpid. Dura 4 minuts cada part, millor, perquè així podem jugar més partits. En aquest vídeo només farem la fase de grups, simularem algun partit contra Cruz Roja o aquests que no tenen molta importància. I bueno, deixo d'enrotllar, anem a veure què tal. No, Haaland! Oh, quin golaç! Pensava que era gol, però no, millor. Pensava que era un golaç. Que bona Carles Pérez. Última jugada del partit. Carles Pérez. Bueno, s'acaba el partit, 3-1 al marcador, com us he explicat abans, 3 punts, i vinga, anem a veure quin és el següent partit. Crec que l'Inter o l'altre que no sé com es deia. I anem a veure què tal anem a la classificació, si guanya l'Inter o no. Bueno, anem a veure. Vale, anem primers a la taula. El següent partit és contra l'Inter de Milà. Anem a simular-lo. Avui només farem 3 i el Slavia de Praga també el simularem perquè si no ens fa molt llarg. I a la tornada simularem contra el Dortmund i el Slavia de Praga, que no, el Praga no és molt difícil, i jugarem contra l'Inter, que també és un equip bo. I bueno, deixo enrere, anem a simular el primer partit amb la plantilla catalana, a veure què tal. I perdem 3-1, no tindria que haver simulat. Vidal, ha entrat Vidal, ha fallat un penalti, molt bé, així m'agrada. També ha marcat Semedo, bueno. Ha marcat Gerard Moreno, vale. Ara anem malament, anem a simular contra l'Slavia de Praga, que jo crec que guanyem, perquè a l'Slavia de Praga guanya la meva àvia. I bueno, anem a veure. No, anem a simular. Ui, què ha passat aquí? Ai, Bartra no. S'ha lesionat Bartra. A veure què tenim per aquí.
Buah, és que no sé. No puc fer res ara. Amb això no havia pensat jo. Anem a fer una cosa, anem a ficar Collado. Vale, llavors fiquem a Busquets, que és bastant defensiu. Per Collado. Riqui Puig, que defensi una mica. Riqui Puig no té defensa. Por Roberto, que defensi... Joder, no sé ni moure, tio. Joder! Roberto, que defensi i fiquem el Collado per aquí i... Bueno, jo crec que així estaria bé, no? I Collado és català i així juga una miqueta, que pugi una mica. I bé, anem a simular el partit, però si m'acabo d'arreglar, què és això, tio? Ah, vale, està al banquillo. Vinga, fiquem Arda Turan, que és molt bo. Vale, ara sí que sí. Vinga, anem a simular. A veure què tal, simular el partit. Oh, sisplau, he de guanyar per classificar-me. He de guanyar. Ui. 1-0 i justet, Gol d'Ansu Fati al minut 73. Vinga, bastant bé, la veritat. A veure que anem ara a la classificació. Anem... segons, vale? El Borussia que ha fet. Portem 6 punts. I bueno, el pròxim partit serà contra Slavia de Praga, que ja ho farem en el pròxim vídeo, perquè aquí s'acaba. I bueno, ja ho he dit, aquí s'acaba el vídeo. Deixem de fons la plantilla, que és Gerard Moreno, Ansu Fati, Carles Pérez. Hem acabat amb Riqui Puig, Collado, Roberto, Busquets, Alba, Piqué, Pellegrín i Masip. I queda encara Pavarià, queda Bartra, que és molt bo també. I bueno, ara sí, espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem en el pròxim vídeo. Vinga, adeu.